La nostra empresa és Campos Estela. Fa pràcticament més de 50 anys que ens dediquem als àpats i al lleure a les escoles, a la franja del migdia, i estem encantats que ens hagueu convidat a participar en aquesta jornada de Res a Perdre. En alguna ocasió amb l'UPC Creda IRTA també hem tingut l'oportunitat de compartir com és el nostre projecte, el Pesa i Pensa. És un projecte, una iniciativa que va començar el 2014. La idea va sorgir d'una forma molt senzilla. Hi havia un grup d'infants que estaven al voltant d'una taula fent un projecte Lit in English, un projecte que amb un monitor educador que vehicula tota la dinamització a través de l'anglès i tot gira al voltant de la cultura dels aliments, feia com una rotllana amb els nens i nenes parlant en anglès d'una forma molt col·loquial. Just al centre de la taula hi havia una panera i els pans, allò que de vegades típicament fan les criatures, que és que els agrada molt la molla i deixen el trosset de pa amb el forat. I aquí, des de la casa es va fer un clic i vam pensar que seria una bona idea idear un projecte que des del lleure educatiu ens ajudés a reduir el malbaratament d'aliments. Per tant, ara fa 6 anys que estem amb el projecte. Hi va haver com una prova pilot a l'inici, que a les 3 setmanes d'engegar-se el projecte ja ens va permetre veure que la reducció en malbaratament era d'un 35%. El pas a pas és molt senzill perquè els nens i nenes al menjador el que fan és separar la fracció orgànica en dues parts. Una part és el que nosaltres denominem l'immenjable, aquell os del pollastre o la pela del plàtan que van a la fracció orgànica però que no són menjables, i una fracció que és aquell iogurt sense escurar, aquell trosset d'enciam, o simplement el brou perquè t'has menjat la sopa i no has escurat bé el brou, ha quedat al plat. Això és el que pesem i és el que ens permet registrar dia a dia el malbaratament alimentari. Ho hem fet al voltant d'una trentena d'escoles. Ara, amb la pandèmia, ens hem reorganitzat i just ara no estem a la trentena. A poc, a mesura que avanci el curs, esperem tornar a arribar-hi. I el que ens ha permès veure és que de les escoles que van començar amb el projecte el 2015, el novembre del 2015, que vam participar a la Setmana Europea de Prevenció de Residus, d'aquelles escoles que estan just des dels inicis, si veus el recorregut des d'aquell moment fins ara, hi ha hagut reduccions en malbaratament del voltant d'un 70%. Aquest és un dels objectius dels que estem més orgullosos, però amb el que ens quedem és que els nens i nenes en el dia a dia estan recuperant el valor dels aliments. Veure que una barra de pa no és el que costa, sinó tot el que hi ha darrere per produir-la a nivell d'energia, de cereals, la producció agrícola, qui l'ha cuinada, el forner, qui l'ha transportada. És una cosa que treballem en aquest temps de lleure educatiu.